Hola, bona tarda al Club de Lectura. Segona entrega. Bé, avui és el dia de la poesia, m'ha dit Antònia. I m'ha vingut en el cap una frase que va dir en Blai Bonet, un pic que va venir a Sineu, que va fer un pot de conferència. I va dir que moltes vegades per arreglar-se les coses s'han d'espanyar de tot. Ara, tots els països canviarien el seu arsenal atòmic per una vacuna. Segurament aprendrem qualque cosa del que ens està passant. Vinga, anem per feina. Anem a fer, avui, una ximbomba que se diu, com està, mare, que no ho record. Confinats. Estamos confinados, licenciado. Estamos confinados. Bé, ara farem una ximbomba de confinació. Bé, perquè la gent del món mundial que mos miri, sabia el que és una ximbomba? Això és una ximbomba. Un queduf, el punxó i una canya. Posant la canya en el punxó, veus? Aquestes de veure, aquestes l'hem de fer quan estiguem a llaure. Quan se man remull i... Bé, això ho deixem anar, veus? Això ho deixem bomba. Però, ara veureu, l'apartat ximbomba la farem en dos pits. Farem en dos pits. Avui farem una part i la segona part, diríem, més catxonda festiva, la farem demà. Perquè si siguin un poquet més curts el vídeo. Veus? Fem una ximbomba de confinació, ben d'emplè. Podem emplear un pot de Nesquik, en aquest cas tenc llet maternal Midina, leche para lactantes. I té, és un pot, mireu-lo, encara llet a de dins, ja l'escorreré, enteriré. I una tapa, veus? Ara us explicaré com podem fer la ximbomba més ràpida del món, veus? La ximbomba més ràpida del món. Què hem d'emplear? Un palilló d'aquest cinerós, veus? Palilló. I un pot d'aigua i res més. Veus? Ara anem a batre el rècord del món per fer una ximbomba. El licenciado m'ha dit preparado y esto ya. ¿Preparados? ¡Listo justo ya! Què hem fet? El palillo xino, quan t'ha dit ja, l'hem clavat al mig. Clar, veus? Això té la seva tècnica. Si, per exemple, voleu que vos duri més temps, ara emplearem el modelo IKEA. Ximbomben IKEA. Què seria? Com ara hem entrat a l'època del muntó tot mateix, veus, tenim un destornillador, tenim un grampó, en aquest cas, veus, un grampó, veus que va gramponat, aquell és més gruixat, i aquí pintura n'hi haurà un de més prim, no ho sé. Bé, igual, ara sí, vine aquí, veus? Veus que és més petit, i ara posem un grampó més petit. Amb aquest cas avui emplearem, veus, això són canyes a qualsevol canyar, els bordalls, el que surt dalt de tot, que seria això, li llevant la pelusa queixa, el feinet i ja tenim la canya. Val. Veus? Ara ja faré. Veus, amb un punxó, amb una tatxa, en el mateix palilló, piquem un poc més fort, veus? I perquè mos duri més temps, agafam el grampó, el passam de dins, no portaria fort tan gruixat aquest grampó, però igual, perquè qualsevol va bé, veus? Fem venir bé el grampó en la canya. Veus? Ara ja queda com més fort. Ho posem aquí, agafem aigua. Sabeu per què fa? Veus què fa això? Si no volen que faci això,
n'hi hem de fer un forat. N'hi ha que ho fan amb un martell. Havia fet un pot de forat, ja no ho farà, guany. Bueno, no ho fa tant. Però ja ho fa. Tenim el forat un poc més gros. Heu vist? Ara ja sabeu que m'heu de fer una ximbomba. Demà ja passarem a la segona part, i veureu, mirarem ximbomba, gros, petit, mitjancer. I cada dia anirem fent qualque cosa per del lot. Ara ja teniu per demà fer la ximbomba, oi? Més endavant, veig que la ximbomba té mateix, si per exemple, veus, en el mateix pot, li podem adornar amb dimonis o el que vulgueu. Això d'en Tomeu Caragol, que l'home que ven camisetes per si aneu, va fer aquest dibuix i m'ha donat permís per emplear-lo. I veus, aquí en vez del plàstic li he posat una pell, i ja està, veus? Adiós, fins demà, veig com anem. Estimados radioyentes, si les gustó el video, por favor, suscríbete ahora mismo en el canal y dale al like. Paz y amor.